Molt bon dia. El passat 13 de febrer, la Junta de Govern de l'Ajuntament de la Vall va aprovar la liquidació del pressupost municipal del 2011. Ara, per tant, ja és oficial. Però ni l'alcalde, Òscar Clavell, ni el regidor nou d'Hisenda han fet cap menció a aquesta liquidació. Per què? Perquè la liquidació demostra, tal i com han anat denunciant els socialistes, que la gestió econòmica de l'Ajuntament és un desastre. És un desastre. L'endeutament puja. No es complissin els plans d'austeritat que els 11 vots dels 11 regidors del PP aproven un any rere l'altre. I el que és més greu, els proveïdors de l'Ajuntament que han fet la seva feina o que han venut el seu material continuen sense cobrar. Però el PP no parla dels pressupostos ni de la liquidació. Això és transparència. Això se diu transparència. No parlar de diners, quan se deuen tants diners als proveïdors, se diu transparència. Per tant, una de les feines de l'oposició municipal és anar denunciant perquè fem el seguiment dels pressupostos i en què se gasten els nostres diners públics. Això que ells no fan mai en ninguna roda de premsa. A banda d'insultar-nos, ells no expliquen mai en què s'han gastat els diners. Avui volem denunciar una qüestió concreta que ens implica pràcticament a tots els ciutadans i ciutadanes de la Vall. Mira, a l'apartat d'ingressos es preveia una partida d'ingressos de 138.810 euros per multes i sancions. Les denúncies que ens fica la policia de tràfic. Se preveia que tindrien 138.000 euros d'ingressos. Doncs bé, la veritat és que a 31 de desembre i sa partida d'ingressos ha sigut de 207.743 euros. Han ficat un 150% de denúncies més, per tant, de les que tenien previstes. Han apretat a IB per a tindre més diners via denúncies i sancions. Ja ens hem referit en dies anteriors a partides de despeses que s'han deixat de gastar. El que havia dit el regidor de serveis socials de les prestacions econòmiques individuals, que s'havien deixat de gastar més de 80.000 euros, en inversions, en manteniment d'escoles que s'han deixat de gastar més de 15.000 euros. Ara bé, traure diners via denúncies i multes de tràfic, això sí que ha sigut. Traure el 150% de lo pressupostat, en comptes de 138.000, 200.000 euros que han tret per aquest concepte. Però per què aquest concepte, aquesta pujada tan espectacular? Ja sabem que sempre diem que la culpa no és dels tècnics de l'Ajuntament, dels treballadors de l'Ajuntament. En aquest cas, la responsabilitat no és dels policies que fiquen les denúncies, sinó del polític que li mana que les fiqui. I per què li mana que fiquin les denúncies? Perquè hi ha una empresa privada que té una zona blava, una hora, que el que vol és guanyar diners, guanyar els nostres diners via diners que paguem per aparcar en la via pública. Per forçar que la gent aparqui en l'empresa privada, en la zona blava, què fan? Doncs apretar en les denúncies en els vehicles que estan fora de la zona blava. Així els ballers i balleres paguem per una doble via. O bé aparques en la zona blava i pagues per aparcar en la zona blava, o bé, si aparques un poquet malament en una altra zona del poble, te fiquen una denúncia. Te fiquen el 150% de les denúncies previstes. Un augment espectacular. I això ha fet que millori el tràfic en la nostra ciutat? De cap de les maneres. Però pot ser així, recaudant més en denúncies i multes, el PP tindrà diners per a pagar-li el jornal a aquest superintendent de la policia que volen ara ficar-lo. Moltes gràcies.